El programa Tutors de Suara ofereix a les noves sòcies i socis un acompanyament proper durant el primer any per part d'una altra persona sòcia amb més recorregut. Aquest acompanyament que la persona tutora fa de manera voluntària i altruista permetrà a la nova incorporació conèixer millor Suara i resoldre els seus dubtes societaris. El projecte es va posar en marxa l'any 2009, en un moment de creixement de l'organització. Fidels als nostres valors, apostem per un model proper d'acompanyament per fer créixer plegats el model empresarial cooperatiu des de totes les seves vessants, perquè a Suara tots fem cooperativa. Jo crec que els objectius del programa són, en primer lloc, ajudar les persones que s'incorporen com a socis a entendre què és una cooperativa, com funciona, quina és la seva responsabilitat, que se n'adonin que una cooperativa no és treballar per la cooperativa, sinó que serà la seva cooperativa, és a dir, la seva empresa. Consisteix en que bàsicament te donen la carta de benvinguda i et presenten tots els papers, l'estatut, el reglament, tot això, i justament et diuen, el primer que t'anuncien és que t'oferiran o et posaran en contacte amb una persona que farà de tutora i t'acompanyarà en tot aquest procés, una mica per poder-te moure durant aquest primer any. El primer contacte és bàsic. Cada mes formar el grup de WhatsApp o per telèfon i que la veritat és que és com una predisposició a que et puguin trucar, no sempre a tota hora, però que si tenen dubtes, si tenen preguntes, qüestions, que tu els hi resolguis dintre del més aviat possible. I això es fa que funcioni i que elles et tinguin confiança. A mi el que m'agrada és buscar un espai neutre, un espai que no és el lloc de feina, un bar em va bé, prendre un cafè, poder xerrar, una cosa bastant distesa. I llavors l'acompanyen en moments clau, com per exemple l'assemblea. En l'assemblea, per exemple, nosaltres que tenim els espais preparatoris a l'assemblea general, doncs la persona tutora l'acompanya, li explica què anem a fer, per què són aquests espais, què és una assemblea, què anem a decidir. Per tant, fem un acompanyament molt de prop en quant després donar força a la presa de decisió, que és molt important. Sobretot, a mi m'interessava ser soci tutor per poder pensar en els companys que seran o companyes que seran socis, que siguin persones realment crítiques, participatives, que vulguin fer les coses d'una manera constructiva. I fa un vincle més fort, tant que amb les primeres que vaig ser tutores encara ens tractem i continuem quedant per fer un cafetó, i si aconseguim els tutors traspassar l'interès de ser soci, de conèixer la cooperativa, de treballar tots plegats, crec que és quan ells llavors poden funcionar i es poden anar implicant. Aportem, que pensem que respostes que ells poden tenir i per nosaltres conèixer millor a una persona que serà sòcia i que acabarà, igual que jo, decidint coses per la cooperativa. Acompanyar, participar, aprendre. El sentit de pertinença, facilitar un camí. Sobretot acompanyament.